conjunt de normes que regula les relacions individuals i col·lectives entre empresaris i treballadors, així com tots dos amb l'Estat. Aquest dret del treball és fruit d'una lluita important d'agents socials com poden ser els sindicats i el fet que les relacions laborals han evolucionat. Concretament, a la revolució industrial hi havia unes condicions de poder absolut per part de l'empresari, en el qual hi havia unes condicions de jornades i esgotadores, escassos sous, i això fa que el moviment obrer, a través de les seves associacions, els sindicats, fan que a poc l'Estat hagi d'intervenir en aquesta relació laboral i la faci cada vegada més proteccionista fins amb la normativa que tenim actualment. La llei que regula les relacions laborals al nostre estat és l'Estatut dels Treballadors, concretament va ser aprovat el 1980, és el text refós al Reial Decret Dret legislatiu de l'1 de 95 del 24 de març, en la qual regula les relacions de caràcter laboral i estableixen els drets i les obligacions amb ambdues parts, és a dir, l'empresari i el treballador. Ha deixat clar que l'Estatut dels Treballadors regula totes aquelles condicions de treball, totes aquelles prestacions, quan és una relació per compte d'altre. Quan estem parlant d'una relació per compte d'altre, concretament l'article 1 de l'Estatut en diu que s'aplica a aquells treballadors que voluntàriament presten els seus serveis retribuïts per compte d'altre i dins de l'àmbit d'organització i direcció d'una altra persona física o jurídica, anomenada ocupador o empresari. Aquesta definició és molt important, ja que ens fa palès de les característiques bàsiques d'una relació laboral, per la qual cosa a l'Estatut dels Treballadors només s'aplicarà a aquells treballadors per compte d'altre i no per una sèrie de prestacions que no podríem considerar laborals. Quines són les característiques d'una relació laboral? Una relació laboral té 5 trets característics. En un principi ha de ser una relació de caràcter personal, com podeu veure en aquest quadre, ha de ser voluntària, és a dir, el treballador té la llibertat de decidir a on treballa i per qui treballa, i no pot haver-hi cap condició de voluntaritat. Per l'altre cantó, ha de treballar per compte d'altra persona. Què vol dir? Que l'empresari assumeix el risc i l'empresari és el que queda al fruit dels treballs. Per la qual cosa posa a la seva disposició el treballador el seu temps o el seu talent i l'empresari gaudeix dels fruits d'aquesta prestació de serveis o de treball físic que pugui realitzar el treballador. Per l'altra banda, tot això ha de ser a canvi d'una prestació. Ha d'haver-hi una compensació econòmica, si no, no és una relació laboral. I per últim, ha d'haver-hi una relació de dependència. Què vol dir? Que ha d'estar subjecte sota el poder d'acció i disciplina de l'empresari, sota unes ordres determinades, un horari, unes condicions marcades per aquest. Qualsevol relació que tingui aquestes característiques, que en un principi aparentment pugui encobrir-se amb una relació de caràcter autònom, una relació de caràcter especial, si reuneix aquestes 5 característiques pot considerar una relació de caràcter laboral i per la qual cosa gaudeix de tot el marc de drets i d'obligacions d'una relació d'aquest tipus. És a dir, tindrà dret a una sèrie de prestacions protectores per part de la Seguretat Social, com pot ser la prestació d'atur, la seva jubilació, i ja veurem que hi ha relacions de caràcter especials o excloses de l'àmbit laboral que aquestes no tenen no gaudeixen d'aquest mateix marc de protecció. És a dir, volia posar un exemple. Imagineu que hi ha un transportista que decideix fer una oferta de treball a una persona que disposa d'un camió i li dona feina. Aquest senyor factura a favor d'aquesta empresa i realitza una feina durant tota la setmana. L'únic client que té és aquesta agència transportista i de cop i volta, d'un dia per l'altre, el transportista, l'agència de transportistes, li indica que no hi ha feina per ell i la seva relació de caràcter mercantil, perquè formalitzen un contracte, el camioner li passa una factura cada mes, que la paga rigorosament, decideix que aquesta relació que els unia, que ell interpreta que és de caràcter mercantil, no és així. Què pot fer aquest camioner? En un principi acceptar la situació no és una bona opció. I llavors què hauria de fer? Doncs hauria de buscar elements de prova i presentar-se davant el CEMAC, el Centre de Mediació, Arbitratge i Conciliació, i posteriorment a la jurisdicció laboral, al jutjat de lo social,
i reclamar en un principi les seves condicions de treball, ja que en un principi realitza una feina personal, voluntària, que el fruit de la seva feina la gaudeix aquest transportista, és retribuïda, malgrat sigui a través d'una factura. A més, segurament aquesta factura és una factura d'una quantitat fixa que cobra a final de mes o una data determinada, i a més hi haurà de dependència. És a dir, les rutes les imposa aquest transportista, els clients són els clients del transportista, per tant hi ha una vinculació organitzativa. En aquest cas, en una situació normal, si demostra tot això, doncs el jutge li dirà que la seva relació de caràcter especial a través d'autònom vinculada a caràcter mercantil amb les línies no té cap mena de vigència, no té cap mena de validesa i li reconeixerien que havia estat fruit d'un acomiadament disciplinari. Aquesta situació li donaria jo que pugui cobrar una indemnització, la màxima legal permesa de 45 dies per any de servei, tindria dret a la prestació i a l'empresari hauria de pagar-li en funció del seu sou, la seguretat social que ha deixat de cobrar per ell, ha deixat de pagar per ell, és a dir, a l'autònom, s'haurà pagat els seus autònoms i la diferència entre el que ha cotitzat ell i el que hauria d'haver cotitzat si un treball per compte aliena hauria de fer a càrrec del transportista en aquest sentit. Per tant, definir què és una relació laboral és tan important, és important per definir una relació laboral i poder gaudir d'una sèrie de drets i gaudir d'una situació de protecció que en aquest sentit l'autònom doncs no entén. Quines relacions estan definides com a excloses a l'àmbit del treball? Per definició, són aquestes. És a dir, aquestes relacions de caràcter especial que regula el 2.1 de l'Estatut, així com el 1.3 de relacions excloses de l'àmbit del treball, estan definides de forma exclusiva, per la qual cosa aquí no podem tenir dubte. Si qualsevol relació es troba dintre d'aquest àmbit, no és una relació de caràcter laboral i no serveix allò que acabem d'explicar fa un moment. Relacions de quin tipus? D'alta direcció, o sigui, alts executius d'un holding en el qual desenvolupa una tasca de gerència per diferents empreses del holding. Els serveis de la llar familiar en principi estaven exclosos, però fa 2 anys l'han incorporat com una relació de caràcter laboral, per tant, malgrat estar aquí indicat, això falta actualitzar-lo. Prestació a règims penitenciaris, esportistes professionals, artistes, treballs mercantils on assumeixen risc, és a dir, són els típics agents comercials en els quals tenen una petita infraestructura, el seu propi magatzem, compra diferents fabricants i ell doncs, comercialitza aquests productes sense nom d'un altre. Si no estaríem parlant del típic comercial per qual cosa estaríem parlant d'una relació de caràcter laboral. Minusvàlids, en centres especials, estibadors i altres que indiquin la llei, entre ells els autònoms. Hi ha el règim especial de treballadors autònoms, que serà l'empresari individual, que en un principi seria aquell que s'havia acollit amb el cas del camioner, no? Que troba feina amb un transportista, seria aquest cas. Llavors aquest tipus de relacions en aquests moments estan més permeses. Hi ha la figura de l'autònom en el qual pot vincular-se amb exclusivitat amb una empresa i hi ha certa permissibilitat a l'hora d'un autònom que per compte pròpia treballi a una organització empresarial. Per altra banda, relacions que específicament la normativa diu que estan excloses són els funcionariats, totes aquelles persones que formen part d'administració pública, diferents òrgans, tant administració, per exemple, podria ser perfectament d'ensenyament, un professor de la pública és funcionari, per la qual cosa no està subjecte al règim general de la Seguretat Social, té les seves pròpies prestacions, les seves pròpies condicions i la normativa laboral en aquest sentit no la regularitzaria perquè tenen una plaça atorgada a través de concurs públic. Prestacions obligatòries, això s'ha de saber tenir clar què vol dir una prestació obligatòria. Una prestació obligatòria seria, per exemple, el fet de fer pràctiques, o sigui, tots els alumnes de formació professional han de fer unes hores determinades de formació en centres de treball que són obligatòries, formen part del seu currículum, i al ser obligatoris, en aquest sentit, estarien excloses de l'àmbit laboral, per no confondre el que seria un contracte amb pràctiques, que sí que seria una relació laboral, d'una beca, en aquest sentit. Els consellers d'empreses, és a dir, qualsevol persona que formi part del consell d'administració d'una empresa, com a directiu o com a conseller, doncs tampoc tenen és una relació laboral. Treballs d'amistat, de benèvols, de bon veïnatge, tota aquella feina que fem nosaltres de manera altruista, treballar amb una ONG, per exemple, estarien dintre d'aquest àmbit, així com aquelles relacions de caràcter familiar en el qual pot haver un grau de consanguinitat o afinitat fins al segon grau. Una mica per concretar més, aquí tenim un quadre en el qual s'especifiquen les relacions de primer i segon grau, és a dir, aquelles relacions en què els pares contracten els fills o
o es contracten, doncs, per exemple, germans entre ells, o cunyats, o el net que contracta el seu, l'avi que contracta el seu net, tot aquest tipus de relacions en el qual la persona a la qual se'l contracta viu el que seria viu a casa de l'empleador, de la persona que et lloga, podríem considerar que és una relació familiar, per la qual cosa no estarien subjectes a l'Estatut dels Treballadors. Com podem realitzar aquesta situació? És el típic cas, per exemple, d'una família que té un bar, els seus fills treballen amb ells, no s'han emancipat, treballen a casa, llavors aquest senyor hauria de donar-los d'alta autònoms al règim de col·laboració, així com la seva dona, per exemple, en el cas que estigués treballant. Si el fill, en el moment en què s'emancipés de casa, sí que li podria formalitzar un contracte de treball. I com a tal, podria gaudir de les mateixes condicions que qualsevol altre treballador, fins i tot de l'atur, en el cas que ho necessités, si la relació laboral s'extingís. Si no és així, doncs tindria la mateixa condició d'un treballador per compte del règim especial d'autònoms. Anem a veure un cas. Per exemple, tenim el cas del Lluís, que és propietari d'un comerç, i té la Laia, que és la seva filla, el que acabem de comentar, i té un contracte remunerat. Quina relació laboral és on és entre Lluís i Laia? Doncs no una relació laboral per ell mateixa, sinó de caràcter especial. Està exclosa de l'àmbit de treball. Què vol dir això? Què vol dir això? Que la Laia, en aquest sentit, doncs no podria gaudir de les mateixes prestacions que un treballador normal de l'empresa. La prestació de l'atur, qualsevol ajut per part de l'Estat, perquè no tindria la consideració d'un treballador per compte aliena. Per qual cosa se li hauria de donar d'alta al règim d'autònom en àmbit de col·laboració. Més casos. Per exemple, un bomber de la Generalitat és un funcionari de l'administració pública, seria una relació que no seria laboral, així com el president o la presidenta d'una administració de la Banca de Santander. El repartidor de premsa hauríem d'analitzar la situació. Si fos un treballador d'una empresa que es dediqués a la distribució, només amb vehicle propi, tingués un contracte de treball, podria ser una relació perfectament laboral. Ara bé, si fos un distribuïdor de premsa en el qual treballa per diferents mitjans i realitza la tasca de distribució amb el seu vehicle propi, doncs evidentment tindríem una relació que seria exclosa de l'àmbit de treball. Un titular d'una ferreteria, podríem parlar que és un emprenedor individual, per exemple, que assumeix el risc de la seva empresa i podria estar regint d'autònoms perfectament. I un professor, per exemple, del mòdul de formació i orientació laboral. Aquí, evidentment, depèn dels casos. Com hem parlat abans, si treballes per l'administració pública, fos professor de la Generalitat, funcionari públic i hagi atorgat la seva plaça a través d'oposicions, doncs evidentment estaríem parlant d'un funcionari. Si fos el cas d'una empresa, d'una escola concertada, com és el meu cas, doncs jo estic dintre sota l'organització i direcció d'una empresa, cobro una nòmina, cobro un sou i evidentment és una relació d'àmbit laboral. Més casos, un corredor de Fórmula 1, evidentment és un esportista professional. Tu com a alumne de formació en centres de treball, evidentment, com estàs en una condició de becat, una relació extralaboral, per la qual cosa, i a més és obligatòria. Aquí reuneix el requisit de que ni es retribueix i a més és obligatori, per la qual cosa és una relació exclosa de l'àmbit de treball. Hi ha una persona contractada per fer tasques familiars, fa uns anys sí que estava subjecte a un règim especial d'empleats de l'hogar que li deien, ara això fa aproximadament 2 anys ha canviat radicalment. L'actual govern va decidir regularitzar aquesta situació, volien regularitzar 600.000 persones que treballaven en l'àmbit de la família, podien parlar de xofers, de cangurs, de persones que cuiners o que netejaven a casa. Van intentar, li volien donar les mateixes condicions de l'àmbit laboral com podria ser el fet de tenir disposat de pagues, tenir vacances. L'inconvenient que hi havia és que legalment cada cap de família o responsable de la llar hauria de donar d'alta la part proporcional de la seva jornada a aquestes persones. Evidentment això ha sigut un tema burocràtic molt complex i no s'han regularitzat les persones. Però en aquests moments hem de saber que si tenim una persona treballant a casa i no té una situació regularitzada, doncs evidentment podríem incomplir la normativa vigent. En aquest sentit, per tant, és un tema delicat que pot afectar moltes persones. I per acabar, tenim